De la poesia a les pirinenques començarem el poema número 6. Em plau el bastó del caminant al puny i abraçar els horitzons amb una mirada, fer-me entrar dins la immensitat del cel i el gran adormiment de les muntanyes, sentir el riu invisible per la vall i el llunyà ressò de la tronada, a cavall de la serra veure immòbil una altra serra de núvols molt més alta, cotonosa, inflamada pel sol de ponent. Després, quan sense el sol la llum és balba i descolorís la terra sota els meus peus, i del cel descolorís tota l'amplada. Les primeres tristeses de la nit sento entrar-me dins els ossos, i llavors al baixar de l'altura tot corprès, em plau creuar-me amb les tenebres que s'hi alcen. Al costat, allà. A peu. No, del cotxe aquí sí, del cotxe aquí. El pèl ja hi va pujar fa 50 anys. El quadre aquella oh, i tant. L'any passat ja hi va pujar també, L'any passat ja hi va pujar. Perquè la Paz va pujar pèl. Sí, clar, l'any passat. Sant Manel va ser, doncs, molts anys rector de la Mata de Pere i va ser el que fa 50 anys va estar present quan es va instal·lar aquell monolit i per tant és com un acte simbòlic de història real, doncs que mossèn Manel ens hagi pogut acompanyar fins aquí dalt i per això he pujat amb un cotxe que agraïm molt a la direcció del Parc Natural que ha permès que pogués pujar fins aquí dalt amb un vehicle per poder estar aquí entre nosaltres. I agrairia molt també que representants tant de l'Ajuntament de Mata de Pere com de Mura com de la Diputació s'hi fessin la favor de venir aquí, vostè em veu, si són... I llavors també voldria fer referència que comptem amb la presència d'un bisnet del Joan Maragall, que li ha fet molta il·lusió de poder venir perquè, com quin dubte hi ha que la seva família, aquest personatge que tan destacat ha sigut per ell un exemple de continuïtat i que contribueix i que participa en tots els actes que hi ha en aquest sentit. Volgués venir el representant, juntament amb els representants que han vingut aquí per desfer un enllaç a darrere. Preguem. Pare, que ens heu donat la terra font de tota vida i tot bé. Beneïu amb la vostra presència aquest llorer que ara plantem i aquesta terra mare fecunda l'aculli i li doni vida i creixement i que sigui símbol de victòria perdurable sobre totes les inclemències dels temps i penyora de vida per sempre sobre aquest poble i aquesta terra que avui us honora per Cristo nostre. Amén. I la gent no cal. Bé, deixeu-me, és curt, no tingueu por, són 3 minuts. Però és que acostumem, quan hem fet un acte, a dir 4 paraules, i aquestes les he pensades, i amb molta il·lusió. Tinc il·lusió de pensar que vam ser aquella colla de desesperats, que llavors, en aquella època, fa 50 anys, veníem aquí a plantar aquest monòlit, que teníem els nassos, i molts encara vells, els més grans i seu, de fer-ho. Ara els més joves continuaran. Amics i amigues, un tal dia com avui, ara fa un any, l'any passat, vam pujar aquí a Collderes per rememorar el pas del nostre poeta Maragall per aquest indret el dia 15 de maig de l'any 1904. Avui hem decidit tornar-hi, perquè ens hi faltava una cosa, l'ombra d'un llorer, que s'oplugui i doni vida a la pedra d'aquest monòlit, símbol d'un poeta, d'una muntanya, de l'ànima d'un poble. Ja des d'antic el llorer ha estat el símbol de glòria d'aquells homes victoriosos que s'han distingit en empreses heroiques i nobles. Fins i tot els hi han esculpit en marbres bellíssims una corona de llorer perquè immortalitzés la seva memòria. Però la memòria, el temps, l'esborra.
Avui nosaltres, els redors d'aquest monòlit, plantem aquest llorer perquè li doni aixopluc i llarga vida. En els cims, moltes vegades s'hi desfermen temporals i maltensades. Així és la vida, així són els pobles. Però l'arbre sempre creix i puja ufanós perquè és viu i la vida no pot parar-se ni té marxa enrere. El nostre llorer serà el símbol d'aquesta empresa bella i noble de donar vida per sempre perdurable a la pedra d'aquest monòlit. Especialment commemorem avui el pas del nostre poeta Maragall, ja fa més d'un segle, per aquests viaranys. Els poetes són els vidents espirituals de l'ànima d'un poble, intèrprets i mantenidors de la seva història per la gràcia del seu llenguatge. El nostre llorer, que avui plantem amb la seva aroma sanitosa, que omplirà tots aquestes valls i aquests cims, sigui la veu perdurable del poeta, que a cavall del vent proclami la victòria d'un poble, que malgrat totes les maltensades segueix vivint. Que sents una bona nova, no m'ho hauria semblat. Que sents una bona nova, no m'ho hauria semblat. Agraïm molt, doncs, aquesta gran sorpresa que ens ha donat el president Pasqual d'estar present en aquest acte, que amb la seva presència li dona un relleu ja més que destacat i que agraeixo molt un aplaudiment fort per ell. En nom de tota la família Maragall, moltes gràcies als pobles de Mura i Matadepera per recordar el meu besavi, el Joan Maragall. Jo personalment, i suposo que tots, el tenim sempre molt present. Jo crec que devia ser un home molt bo, que va estimar molt i que va saber donar molta felicitat, que va viure molt feliç, fins l'últim dia, que va tenir molta fe en Jesús i que val molt la pena viure la vida com la va viure el meu besavi. Amb tanta intensitat, a pesar de les crisis, sempre se'n va sortir endavant, va tenir molta esperança, va saber donar vida a tota la gent que tenia a prop, que és el que hem vingut a fer, ser feliços, que és el que vol Déu des del cel, que siguem feliços. Gràcies a tots per recordar el Joan Maragall, i ara que parli el Pasqual. Ara ve, toca fer el porró. Està aquí, tot això, per tots vosaltres, vinga, anar. Aneu pujant. Vinga, va. Molt bé. Ja no obria. Perdona.